Moltes gràcies, senyor president. Hay que defender el bien precioso de la familia cristiana. En los últimos años se ha asistido a una importante escalada contra la familia por parte de dirigentes políticos ayudados por otros poderes como el imperio gay y ciertas ideologías feministas. Antonio Cañizares, cardenal arzobispo de Valencia. Señor presidente, desde Compromís Vi volíem preguntar-li sobre la opinió, la valoració del Consell sobre aquestes declaracions homòfobes i sexistes que fa l'arquebisbe de València. I ho fem perquè ens preocupa. Ens preocupa que el cap de la jerarquia eclesiàstica de València estiga estenent este missatge d'odi entre la societat valenciana, molt contrari al que la mateixa fe que professa diu, que té uns principis que parlen de l'amor i d'estimar-nos els uns als altres. Però sobretot ens preocupa perquè no és un exabrupte. No són unes declaracions aïllades, són una demostració d'una ideologia que encara perdura en una part de la nostra societat, són una demostració d'una ideologia que passa per convertir a una minoria en uns suposats opressors. Però qui forma part d'aquest imperi gay del que parla l'arquebisbe, tan opressor i que cal combatre? Forma part d'aquest imperi gay el xic que va acabar amb l'ull morat fa dues setmanes i escats mentre passejava per la plaça de l'Ajuntament de València després de patir una agressió homòfoba? Forma part d'aquest imperi gay la dona transexual que va ser arrossegada des d'un cotxe més de 20 metres en la mateixa plaça de l'Ajuntament en l'any 2014? Forma part d'aquest imperi Alan, el jove de 17 anys que va suïcidar-se després de patir assetjament homofòbic a la seva escola? És així l'imperi que cal combatre, senyor, segons l'arquebisbe? Per això, en les classes de psicologia de la Universitat Catòlica, l'homosexualitat continua tractant-se com una malaltia. Per això, en escoles de l'arquebisbat han decidit que cal separar xiquets i xiquetes en la forma d'educar-los també. Hem de tindre clar una cosa. La jerarquia eclesiàstica no representa a la gran majoria de creients que saben conviure i que conviuen sense problemes en una societat avançada i diversa com és la valenciana. Però hem de tindre clar també que davant l'odi, davant la intolerància i davant la violència tant verbal com física, ens hem de plantar. Ens hem de plantar tots els partits. Així cadascú ha de prendre una decisió. O s'està en les declaracions de Cañizares o s'està en les víctimes de les agressions. O s'està amb l'odi, o s'està en la llibertat d'estimar, o s'està en l'homofòbia i el feixisme i el sexisme, o s'està en la llibertat i la igualtat de tots i de totes. Senyor president, li demanaré una reunió al senyor arquebisbe de València formal per a traslladar-li això, per a dir-li on ens posicionem nosaltres, per a dir-li que ens posicionem al costat de les víctimes de les agressions homòfobes, per a dir-li que ens posicionem al costat de la llibertat i per a dir-li que ens posicionem al costat de la igualtat de totes i tots, estimem a qui estimem, i també per exigir-li que deixi d'escampar l'odi. Senyor president, li preguntem per la valoració que fan des del govern en aquestes Corts Valencianes a aquestes declaracions que van en contra de la política que està seguint el Consell de lluita contra l'odi. Coneixem la contundent valoració de la senyora Oltra en les seues declaracions, com també coneixem el posicionament de la resta de grups amb una excepció. No sabem què opina la dreta d'aquells que parlen de les minories com a un imperi malvat. Què opina la dreta sobre aquells que parlen de certes ideologies feministes? I per què no diu res la dreta d'aquestes declaracions del senyor Cañizares? És que coincideixen amb ell? És que tenen por de dir-li la contrària? Miren, igual esta notícia, la d'ací baix, explica un poc el per què. El arzobispo se suma a la protesta contra Marzà. Esta notícia ho explica tot. La dreta no diu res perquè ja li va bé. L'arquebisbe de València li està muntant els actes electorals i per això no diuen res, perquè preferixen vots a combatre l'odi. Això és el que passa. Senyor president, en la concentració de diumenge en l'arquebisbe de València també estaven dirigents de la dreta més rància intentant tornar-nos a una etapa més negra en una etapa blanc i negre.
No estaven defensant els drets, estaven protegint els seus privilegis, no estaven promovent la llibertat, estaven amb els que inculquen l'odi des de la trona, no estaven defensant a les famílies, estaven lluitant pels seus interessos i els seus negocis. I davant d'aquesta foscor i tristesa del passat, el color i l'alegria de la majoria de la societat valenciana. Senyor president, en els últims dies he estat repartint esta polsera que veu ací, d'una campanya que es diu Gandia LGTB, d'un col·lectiu de la Safor, un símbol, el de l'art de Sant Martí, que per a lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals suposo representa la igualtat. Un símbol de que tots volem una societat diversa, una societat plural i d'iguals. Un símbol de que volem passejar agafats de la mà de la nostra parella pels carrers sense patir cap agressió. Un símbol que vull lliurar-li a vostè també després de fer-li la pregunta. Com valora el Consell les declaracions homòfobes i sexistes de l'arquebisbe de València? Moltes gràcies. Moltes gràcies.